Estic al llibre de l'Esteve. És molt divertit. Que anar a comprar. Jo aniré sol a comprar. Bon dia. Digues, tu, què t'estàs menjant? Has agafat sorra del teu? Mira la boca. Mare meva, ensenya aquestes dents que t'han sortit. Ensenya aquestes dents. Ah, fes A. A veure. Ah, pa. Ui, però quanta sorra que tens a la boca, tu. Ah! Mare meva. Digues, m'encanta menjar sorra. Oi? Però si tenies la planta molt inaccessible, carinyo, com ho has fet? Josep, s'ha menjat sorra? Sí, Tu ho has vist? sí. I què et sembla? Una mica malament, però no. Però no m'agrada gens. No t'agrada gens. A tu la sorra no t'agrada? No. Clar, és que no, és bona. Esteve, no és bona la sorra. Digues, jo soc molt gran. Oh, no. Has esmolat. Que balava amb una gent. Se l'ha menjat, mama. Se menja això, mama, el cable. Esteve, no es menja. No! Esteve, no. No trenquis! No! Era un mòbil. I llavors l'ha tancat l'Esteve. El tornarem a muntar. Si no tornarem. Mira! Aniré a córrer. Aniré a córrer jo. Jo aniré a córrer amb això. A córrer.
Fem el temor quan es desperti? Què farem ara? No, jo vull picar-li. No, què farem ara? Què farem? Quina cosa podem fer tu i jo ara? Coses tantes colors. Fem colors? Sí. Doncs vinga. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. Do him forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Això, saps què és? Un camí de l'elefant. Jo no vull dibuixar més i llavors vull amatet el pitet i llavors el posem aquí a terra. Llavors el posem aquí a la cadira. Llavors la pizza me la quedo jo per jugar. Tirant les mans, diu. Bueno, fèiem uns dies que no pintàvem. Anava a dir que no fèiem vlog. Que també, fa molts dies que no fem vlog, perquè, perquè, no sé, no tenia energia de vlog, hem tingut moltes coses, diria, que tampoc no són, no? Però quan estàs en moments de canvi, bastant intensos, i sempre dic això, no? Perquè tot el dia, la vida és intensa. Llavors no hem fet vlog, però bueno, avui he dit, vinga, va, ja he buidat el mòbil de fotos, que el tenia molt ple i no podia fer vídeos, i anem a fer una mica de vlog, així, per anar posant-nos al dia de què estem fent. També feia molts dies, el que anava dient al principi, que no pintem. Oi, Josep? Feia molts dies que no pintàvem? No, Ens ha agradat pintar? sí. Sí. Però alhora estem una mica bloquejats els dos, Fa tants dies que no sabem què pintar. Però bueno, ara anirem pintant més sovint perquè cal pintar molt per saber què volem pintar. Mama, jo no vull dibuixar més. Vale. Vols baixar a terra? Sí. Vale. I que hem de jugar amb les boles blaves, com aquell elefant. L'elefant també d'aquí és blau. Sí. Doncs això, que... No, el Josep, pobre, no està amb... Ell sap què dibuixar, no? Tu sí que tens ganes de dibuixar, però sí que és veritat que no estem posats molt en el mood. Ara hem estat amb altres coses. També és veritat que hem passat les festes, el Nadal, i els Reis ens han portat com també moltes joguines per jugar, i tenim moltes ganes de jugar moltes coses noves. Llavors hem estat jugant molt i llegint molts contes. I el confeti?
Quin confeti? El confeti dels Reis. Ah, sí, vés-lo a buscar, corre. Jo sí que estic amb... Jo sempre em pensava que més o menys dibuixava bé, que tenia ganes de fer coses, d'expressar-me, de pintar, Mama. i que no tenia temps per fer-ho. Però realment és que porto, no sé, un any, o així que no sé, em poso davant d'un full i no sé què fer, no sé dibuixar, no em surt res, em venen ganes de plorar, de veritat. Ganes de plorar, no ho entenc. És un rotllo. Però bueno, suposo que he de trobar l'estona per fer-ho i així se m'anirà traient, no? Lo típic que quan la gent em diu és que no sé dibuixar, i jo, sí, perquè és posar-t'hi i fer coses. I com veieu, el Josep està molt que quan parlo amb altra gent que no és el Josep, va dient mama tota l'estona per aquí al costat. Què necessites, Josep? M'has dit que anaves a buscar el confeti? Encara no l'has anat a buscar? És que no el veig. A veure, està allà al calaix, de sota les toallites. No, aquest no. El del costat. Aquí. Doncs res, ja hem tingut el nostre moment una mica de pintar. L'Esteve està dormint. Ara hauria d'estar preparant una mica el dinar, però bueno, avui farem molt senzill. Avui farem pasta i hamburguesa i amanida. Però potser hauria de deixar preparat abans que l'Esteve es desperti. I ja està, fa molt bon dia, estem 1 de febrer. Gravaré el dia d'avui, que avui és dia que el Pau treballa, i suposo que el dia de demà que el Pau ja no treballa. A veure, què anem fent? Dies normals. D'aquests que dius, què gravaré? Perquè no sé, però bueno, com que els vlogs ja són això, anar gravant el dia normal. I ara a veure què és el confeti, que no sé què és el confeti. Anem a mirar. Jo penso en tu quan no penso en res. Quan, per exemple, sóc al carrer. O en moments que fins i tot a mi em sorprèn. És una pena perquè no em sent. I em diràs tu del poc que servei. Però que maco que estàs. Tot aquest temps que et dedica el meu servei. Ves a saber, pel que tinc entès, és bastant probable que fem el mateix. Ves a saber, no ens n'adonem i és bastant probable que ens assemblem. Jo penso en tu i en un munt de gent. Depèn del dia i del que estic fent. De l'interès per algun tema en concret. És un misteri això de la ment. Venen al cap coses tan diferents que no s'entén. Alguna d'elles ni existeix. Ves a saber, pel que tinc entès, és bastant probable que fem el mateix. Ves a saber, no ens n'adonem i és bastant probable que ens assemblem. L'Esteve plora molt perquè vol anar fora. Oi que vols anar fora? I quan l'entro s'enfada molt. Clar. Ara no. Sofà? Vols sofà? No vols sofà? I vaig a recollir més. Per què? Mira, jo que porto més. Mira que porto més.
Com es diuen? Coliflor. Vale. Vale, però vinga, corre, anem a fer pipí, que m'has dit que tenies pipí, sí? Tens pipí o no? I em pregunto tantes coses, no m'hauria pensat mai que series el meu nàufrag pel meu temps i el meu espai. Ara que et conec no hi ha esperança i en tots els meus dies que vindran t'arrossegaré com una ombra, però només podré mirar endavant. Què passa? Estic fent vlog. Ah, has gravat tota l'estona que estàs aquí tornant? Més o menys. No, home, no. Ah. Una mica de colacao per berenar. Una punteta pel Josep. On estan els gossos del Josep? No estan. N'hi ha un assecant-se. Bueno, un d'aquests, no? Ens en refiem d'ell. Sí. Vols amb una mica de colacao també, Josep? Sí, ricat. Poma. Pera. Poma o pera? Pera. Ah. Està bona. Sí, amb cola. Amb un gotellet i colacao. Que bo. També tinc una fuquia. Tinc una fuquia. Molt bé. Però quins morritos, Josep. Esteve, tens moltes ganes de caminar per poder anar darrere del Josep. Oi que sí, carinyo? I em pregunto tantes coses, no m'hauria pensat mai que series el meu nàufrag pel meu temps i el meu espai. Ara que et conec no hi ha esperança i en tots els meus dies que vindran t'arrossegaré com una ombra, però només podré mirar endavant. T'arrossegaré com una ombra, però només podré mirar endavant. Al de terra no he fet cap res. No has fet res? A veure, escolta'm, sí. On hem anat? Hem anat a passejar? Hem anat a passejar a buscar una guineu. Estàs despert. Una guineu. I què més? Què hem fet? Hem anat aquí a casa a jugar. I hem comprat mandarines i hem anat aquí. I després hem sopat. Què hem sopat? Hem sopat el serrat, el farrat amb pa. I jo l'he sucat i tu m'has ajudat. Exacte, sí. I què més has menjat? També he menjat salsa Beixamel? de beixamel amb coliflor. I de postre? Mandarina. Molt bé. I ara què anem a fer? Anem a dormir. Molt bé.
Pues, vols dir bona nit? Bona nit. Un petó.